L'aigua a les nostres terres no només és un element de transformació, sinó que ens canvia la història, ens canvia la vida, ens canvia la mentalitat com a societat, ens canvia també no només el paisatge, sinó també que el transforma i el fa veure'ls amb uns altres valors, diguem-ne, de riquesa. De les Terres de Lleida, el Canal d'Urgell és l'element, la nostra millor carta de presentació, no només a nivell arquitectònic, d'infraestructura hidràulica, sinó també a nivell de creixement de societat. Articulat a l'aigua hi ve la indústria agroalimentària, hi ve la pagesia, el sector primari i també una transformació societària que diu que el pagès passa a ser empresari agrícola. Avui, en ple segle XXI, haguem de continuar dient que Lleida existeix. Lleida, com sempre es diu, és la porta d'entrada de qualsevol dels esdeveniments dels últims segles a Catalunya. Som i serem referents i ho volem continuar sent. Només ens falta un parell de coses. Una, capacitat de poder explicar realment la importància que tenim a nivell de territori i dos, fer veure que sense Lleida, sense Mollerussa, sense les Terres de Lleida, Catalunya no seria tampoc la que és. Sense l'aigua, la nostra història no seria la que és i gràcies a l'aigua penso que tenim encara a dia d'avui molt i molt futur.